Soc Jesús Díaz, soc el responsable del càtering Martín Berasategui. Només volia, amb unes paraules, agrair les facilitats donades per la Casa de Convalescència, perquè és el nostre primer servei que fem aquí, i tant és així que m'agradaria que aquest fos el primer d'una llarga llista de serveis i continuar treballant aquí perquè està veritablement un plaer i les facilitats han estat immenses. O sigui que moltes gràcies de tot cor.